El Consell de Direcció del Govern a les Terres de l'Ebre ha acordat aquest dimarts la creació d'una comissió formada pel Departament d'Agricultura, Alimentació i Acció Rural i l'Agència Catalana de l'Aigua per tal d'analitzar quins punts del riu Ebre poden ser reforçats per tal d'evitar inundacions de finques en cas d'una riuada. D'altra banda, el delegat del Govern a l'Ebre, Lluís Salvador, ha explicat que d'acord amb un informe del Departament d'Agricultura, Alimentació i Acció Rural, hi ha un total de 25 hectàrees afectades per la crescuda del riu de les darreres setmanes. Aquest informe ara ha estat traslladat a la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre i al Ministeri de Medi Ambient, Medi Rural i Marí perquè quantifiquen econòmicament les pèrdues i hi puguen haver compensacions. Arran d'aquestes afectacions i d'acord amb la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre, el Consell de Direcció del Govern a l'Ebre ha plantejat la creació d'una comissió operativa que s'encarregaria de realitzar un estudi tècnic i analitzar les possibles actuacions a realitzar per pujar el nivell de les barreres físiques del riu en determinats punts i evitar inundacions. És una comissió molt operativa, és encomanar-li un estudi de caràcter tècnic de què és el que es té que fer. Bàsicament tenim ja algunes qüestions identificades, per exemple, a les zones de Miravet tenim alguns punts en els quals ens està entrant l'aigua i ens inunda aquelles finques i per tant està molt identificat alguns espais que es tenen que reforçar i simplement és pujar una mica el nivell de les barreres físiques que separen el riu de les finques i d'aquesta manera poder evitar que ens entri aigua per aquells espais. Definir, identificar què és el que es té que fer. No estem parlant de grans actuacions, però estem parlant d'actuacions que ens han de permetre estalviar-nos aquestes situacions de finques inundades que si es produeixen al mes de gener no generen excessius problemes, però si es produeixen en plena collita evidentment generen afectacions molt importants sobre poca superfície, però molt importants per a aquelles persones, per a aquells propietaris que perden pràcticament tota la seva collita. D'altra banda, el delegat del Govern a l'Ebre ha explicat que el passat 30 de maig el Consell de Ministres va aprovar la planificació dels sectors d'electricitat i gas per al període 2008-2012 que incorpora la construcció a Deltebre d'una subestació transformadora sobre una línia de molt alta tensió i generarà 120 megawatts en la seva primera fase. La planificació aprovada planteja que la subestació estarà finalitzada el 2012, però Salvador s'ha mostrat confiat que després de les negociacions amb la Generalitat s'anticiparà la posada en funcionament al 2011. Així mateix, Salvador ha destacat que amb aquesta subestació no només tindria subministrament elèctric a mig i llarg termini al polígon Catalunya Sud, sinó també a les comarques del Baix Ebre i el Montsià. Des de diverses instàncies del Govern de la Generalitat i de forma molt especial per part de la Direcció General d'Energia i Mines s'han estat fent aquestes setmanes paral·lelament diverses gestions amb l'objectiu d'anticipar la posada en funcionament d'aquesta subestació elèctrica i fruit d'aquestes negociacions sembla que podem assegurar que s'anticiparà un any la seva execució i esperem que fins i tot puguen anticipar-se en 2 anys. Per tant, en una dinàmica de treball normal, aquesta subestació pot estar finalitzada el 2011, la qual cosa significa que ha de començar la seva execució de forma ràpida. En aquesta actuació, per tant, disposaríem de subministrament elèctric no només a la Catalunya Sud, sinó a les 2 comarques del Baix Ebre i del Montsià per a mig i llarg termini. Ara bé, Salvador ha explicat que a partir de l'acord de govern de la Generalitat del passat 10 de juny, les obres del Pla Especial Urbanístic per a la connexió de la línia elèctrica de mitja tensió des de l'Ampolla fins al sector industrial Catalunya Sud podran avançar i es podria cobrir de manera immediata el subministrament elèctric al Catalunya Sud. Així ha explicat que el govern treballa en l'objectiu que aquesta línia elèctrica, que portaria uns 30 megawatts al polígon, pugui entrar en funcionament la segona meitat del 2009. En aquest acord de l'executiu del Govern de Catalunya del 10 de juny, el que ve a declarar-se és l'ocupació urgent dels terrenys afectats i per tant se porta a terme una expropiació urgent, el qual ens permet accelerar la construcció d'aquesta línia elèctrica i la podríem tenir ja en funcionament a partir durant el segon semestre de l'any 2009. En aquestes 2 actuacions, per tant, tindríem resolt la immediatesa i tindríem resolt
que és el més important, i el mig i llarg termini amb quantitats energètiques molt importants per als polígons tant de Catalunya Sud com de l'estació de mercaderies. El responsable territorial de l'esport a l'Ebre, Jesús Aurea, ha explicat que el govern ha triplicat la inversió destinada a l'esport escolar amb més d'11 milions d'euros.